por out. Dos, tinc dos contactes a la una, a unes 30 i pico milles. Ho sabem. Dos, bloca un contacte i pregunta a AWACS si és amic o enemic. La freqüència d'AWACS és 251. 251. Copy. 3 interrogo velocitat. O Alfa Check, 390 nusos, 16.400 peus, room 65. Ara que parlo de Spike. Hola, us i a l'Ava, ens sentiu abans. Hola, aquí us i. Us i aquí, cor, endavant. Vale, estem ja rumb al waypoint 2, 10 minuts. Estem a darrere vostra, més o menys. Reu, nosaltres oh, estem a 40 milles, 40 milles del waypoint 2 nostre. Rebut, 54 milles del nostre waypoint a 12.000 peus d'alçada. Tinc algú seleccionat, estic enquadrat a algú. Jo sé que nosaltres tenim 4 contactes de radar a unes 35 milles de nosaltres a les 12. Estem investigant si són amics o enemics. Rebut. Dos, què t'ha dit l'AWACS? Estava confirmant la ràdio en un moment, diu que no tenim enemics. Val, igual, l'has preguntat un picture en general o has blocat un i has preguntat per aquest concret? En general. Val, fes una cosa, bloca un contacte i pregunta per aquest concret. Dos. Tinc dos contactes de radar a les 12, una 20 i una altra 75. Dos, els veig. Dos, Body Spike, FG8. Un Body Spike. Body Spike sóc jo. La xixarra tinc 23. Dos, identifica els dos contactes, sisplau. Les tenim, tenim contactes i un davant dels nostres, eh? M'estan disparant. Ens estan disparant, nois. Bé, necessitem ajuda. Rebut, anem cap allà. Val, veig les traçades a la dreta, nois. Estan blocats. 3-4, heu de girar 90 graus a la dreta. M'estan disparant, eh? Copi. Bé, contacte a l'esquerra. Dos. El tinc bloquejat, room 55. Val, confirma que és enemic i ataca. Me'n vaig a ajudar al Harry. Dos, és un quadrat, és enemic. M'ha fixat algú de vosaltres. Body Spike. Nick 23. Jo també.